Hola, què tal? Avui som divendres 25 d'octubre i arribem a la recta final de la setmana amb un nou infopodcast. L'infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Miquel R., benvingut. Bon dia. Avui parlem de vins i de projectes vitivinícoles a Osona, el Lluçanès i el Ripollès. Doncs sí, de mica en mica van aflorant petits projectes d'elaboració de vins en aquestes tres comarques, en el marc d'una tendència més general que s'està vivint de recuperació del cultiu de la vinya en altura, més enllà de les zones anomenades tradicionalment vitivinícoles. Recordem que al final del segle XIX una plaga anomenada filoxera va arrasar tota Europa i va dibuixar un nou mapa del sector. En la replantació posterior, a partir de mitjans del segle XX, van quedar excloses zones com Osona i el Ripollès. Ara sembla que s'està revertint la tendència. I el Lluçanès, hi tenim un dels últims exemples. Sí, l'està protagonitzant l'osonenc Albert Castells, amb prop de 10 anys d'experiència en el sector. El seu projecte, que porta per nom Vinyes d'Estraperlo, té dos fronts. D'una banda, gestionar vinyes singulars per a tercers arreu de la Catalunya central, de l'altra, impulsar les seves pròpies vinyes. Una d'elles és la recuperació d'uns ceps de varietats autòctones plantats fa més de 70 anys en una finca de Sant Feliu Sasserra. Més enllà d'això, també ha demanat permís ja per plantar varietats autòctones en una finca de propietat familiar a Sant Bartomeu del Grau. Tot i que suposo que aquests projectes volen temps i paciència, oi? Efectivament, i en són un bon exemple altres petits projectes que van arrelant a Osona i el Ripollès, com el senyer Villalleons a Villalleons, el que impulsa Eloi Cruzats a Muntanyola o els vins Maria Martí a Planoles. Un cas a part potser seria el de Mascarella a Santa Maria de Besora. En aquest cas, el projecte va néixer a cop de talonari d'un empresari nord-americà i, és clar, amb diners al darrere sempre és una mica més senzill anar consolidant aquestes iniciatives. De totes maneres, no tot són flors i violes. Sí, i un exemple l'hem llegit aquests dies també el nou nom, la Masia Vilarrassa de Taradell. Aquest projecte que va iniciar el barceloní Enric Riera a final dels anys 80 va ser pioner en la recuperació del sector a Osona. Quan va morir el fundador, l'any 2013, la finca i la vinya van passar a mans de la família Toneu, de Taradell. Una dècada després, conscients de les dificultats que suposa consolidar aquest tipus de projectes locals, tenen el projecte en stand-by. Més enllà de l'èxit o no d'aquestes iniciatives, està clar que el cultiu de la vinya es presenta avui com una opció més de diversificació del sector primari. I avui, on anem? Miquel, què ens recomanes per aquest divendres? Jo recordaria que avui mateix comença la Fira de la Castanya de Viladrau, una de les fires emblemàtiques de la comarca que s'allargarà fins diumenge. I aquest divendres hi ha l'acte d'inauguració i el lliurament dels guardons a partir de les 8 del vespre a la plaça Major. La Castanya de la Plata la recollirà el Girona Futbol Club i el Palló de Plata, el grup de Tiets. Carai, doncs ho deixem aquí, Miquel R., moltes gràcies i nosaltres hi tornem dilluns amb més Infopodcast. Bon cap de setmana. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i la xarxa.